Escolteu i us diré que és el superhome. El superhome és el sentit de la terra. Que la vostra voluntat digui, siga el superhome el sentit de la terra. Jo us conjuro, germans meus, que romangueu fidels al sentit de la terra i no presteu fe als qui us parlen de les esperances ultraterrenes. Són destil·ladors de verí, conscients o inconscients. Són menyspreadors de la vida, porten dins seu el germen de la mort i són ells mateixos enverinats. La terra n'està cansada, morint-se doncs d'una vegada. Jo us ensenyo el superhome. L'home és una cosa que ha de ser superada. Què heu fet per superar-ho? El superhome és el sentit de la terra. L'home és una corda estesa entre l'animal i el superhome. Una corda entre dues torres sobre un abisme. La grandesa de l'home és ser un pont i no una meta.